Salutacions, molt bona nit, sigueu tots benvinguts a aquest programa de la tribuna de Castelló, de Televisió de Castelló, per a parlar de conjunt albinegre. Bona notícia en l'esportiu per la, per fi, primera victòria del conjunt albinegre, però no tot són alegries. Javier Ruiz, director d'aquesta casa de Televisió de Castelló, molt bona nit. Molt bona nit a tots. No ens ha durat tota l'alegria, el que ens haguera agradat, no? La veritat és que sí, i és que fa unes setmanes parlàvem dels convenis que havien firmat amb el Club Esportiu Castelló i també amb Footers, la plataforma digital, i l'alegria ha durat, com tu has dit, molt poquet. Vaig a parlar en castellà per a que tot el món pugui entendre el que ha passat en aquests dies. Com saben ustedes y como sabes, Alexis, hace unas cuantas semanas estuvimos aquí explicando el por qué no estábamos emitiendo los partidos en directo del Club Deportivo Castellón. Todo era porque desde tercera división a segunda B había que pagar unos derechos de imagen, por la cual esta casa no tiene recursos suficientes como para pagar esos derechos de imagen para seguir ofreciendo en abierto a todos los aficionados los partidos de dentro y fuera de la casa. Aún así, el glorioso trabajo de los compañeros del periódico Mediterráneo, también de Televisión de Castellón Mediterráneo, conseguimos poder ofrecer a todos los aficionados el 50% de los partidos, los de casa. Todo el mundo se preguntará, bueno, los de casa ya vamos al Castalia. Hay gente que no puede por cualquier circunstancia, pensábamos nosotros. O pueden estar fuera, o por lo que siga. Pensábamos que, bueno, pues más vale ofrecer el 50% que ninguno, ¿no? Por eso firmamos un convenio con el Club Deportivo Castellón, ya lo explicamos, con colaboración plena, al igual que con Footers, que fueron los que consiguieron los derechos de imagen de la plataforma por las redes sociales, de internet. ¿Qué ocurre? Que la TDT estaba libre. Claro, para ello había que pagar un dinero importante, con lo cual Televisión de Castellón no se podía hacer frente a ese pago, a esa cantidad, ¿no? Nos enteramos este pasado lunes que había negociaciones con la televisión autonómica, por lo tanto, nos pusimos en contacto a través de la Corporación Valenciana de Medios de Comunicación, APUN. Sabíamos que ellos, a partir de ahora, son los que han comprado los derechos del Club Deportivo Castellón en casa. No van a ofrecer todos los partidos de fútbol, pero sí algunos. Esto significa que nos pusimos en contacto con este medio de comunicación público de todos los valencianos y también de los castellonenses para ver si podíamos continuar con la misma colaboración que con Footers y el Club Deportivo Castellón. Yo puedo entender que el Club Deportivo Castellón y Footers, lógicamente, tienen que hacer caja para poder seguir avanzando nuestro club, nuestros colores. Eso lo puedo entender. Lo que no puedo entender es la respuesta de la televisión autonómica. Y lo voy a leer textualmente. Després d'obtindre els drets d'emissió per la TDT, sol·licitem a la direcció responsable d'esports i o direcció de la Corporació Valenciana de Mitjans de Comunicació, APUN, l'emissió en diferit, passades 24 hores del partit, a través del nostre canal Televisió de Castelló Mediterrani, tal com teníem establert a través d'un conveni amb el Club Deportiu Castelló Castelló i Footers. Són aquests els que ens han traslladat als vostres mitjans de comunicació per una possible col·laboració després d'arribar vostès en els últims dies als acords escrits en l'inici d'aquesta petició, a la finalitat de donar més suport i cobertura als aficionats del club de la nostra ciutat sense que es vegin minvades per les dues parts l'interès informatiu. Esperem comptar amb la seva col·laboració i la seva resposta. Eso va a ser el pasado viernes a la 1:48 del mediodía. No hemos tenido respuesta hasta el día de hoy, Alexis. Y hoy nos hemos llevado la sorpresa. Bon dia, Xavi. Sense contraprestació no podem oferir la senyal del partit. Si voleu fer alguna proposta, la traslladarem a la direcció del departament per a la seva valoració. Nosotros lo único que pedimos es, una vez ya utilizadas esas imágenes en directo
y en los informativos de esa cadena poder ofrecer para todos aquellos que no han podido tener la oportunidad o volver a repasar lo que es el partido de nuestro Club Deportivo Castellón, ofrecerlo en esta casa, la casa de todos los castellonenses. Bien, pues esta ha sido la negativa de Apun. Por lo tanto, a partir de ahora, esta casa no va a poder ofrecer los partidos completos del Castellón, de los que se juegan en el Castalia, como era habitual a principios de temporada. Pero si te parece, Alexis, si les parece a todos vostès, anem a escoltar un vídeo que resumís tot el que ha passat fins ara. Central del Club Esportiu Castelló que podrà ficar la centrada, el baló, per a... Aquesta recuperació de David Cubillas per a Kylian va fer que esclatara la grada, que saludara com si fos un militar el davanter Oriola del Club Esportiu Castelló i que obrira la llauna. A partir d'ahir es començava la reacció del conjunt que dirigís David Gutiérrez. Després, aquest altre, aquest passe des de l'esquerra de Rafa Gálvez per a que Joseba Muguruza li pegara una fuetada brutal. Encara està més trencada la red de la porteria del gol sud. Ahir veiem inclús Marc Castells caient en aquesta celebració, perquè jo crec que Castalia i jo crec que moltíssima gent que estava seguint-lo a través de les ràdios, de les teles o per les redes socials va esclatar d'il·lusió amb aquest gol. I aquest ja va ser la confirmació definitiva i confirmació dels 3 punts, confirmació de la primera victòria i confirmació d'una estadística. Quan David Cubillas marca, el Castelló no perd. Comença aquesta tribuna la més alegre de la temporada 2018-2019. Comencem aquesta tribuna ja amb els nostres convidats i avui amb un somriure d'orella a orella. Sí, el Castelló encara està en descens. Sí, el Castelló no està on li toca en la taula classificatòria. Però sí, el Castelló ahir va guanyar per fi. Després de 14 jornades va sumar de 3 i el que té que seguir fent a partir d'ara és seguir demostrant el que va fer ahir. Marcar, deixar porteria a 0 i donar bones sensacions, sent superior al rival, sent creient seu, com s'ho va creure ahir el conjunt albinegre. Sobretot en una primera part recordem que no va ser millor que l'Alcoià, és més, l'Alcoià va tindre més ocasions que el Club Esportiu Castelló, però en la segona el Castelló es va aprofitar de l'efectivitat que va tindre Kylian en aquella jugada i a partir d'ahir tot va anar coll per avall. Saludem els nostres convidats, el que va obrir la llauna, el que va encetar el pastís, és Kylian. Molt bona nit, buenas noches. Hola, buenas noches. Enhorabuena, y te veo incluso hasta más alto, más grande, más sonriente que... Más liberado. Semanas, ¿no? Más liberado. Más liberado, diría yo. La verdad es que sí, necesitábamos los 3 puntos como el agua. Sí, hacía falta y supongo que luego lo veremos, pero incluso en el descanso otras sensaciones que otros partidos, ¿no? Sí, era importante cuando metimos el primer gol llegar al descanso con el 1-0, porque el otro día nos empataron muy rápido. Uh-huh. Y era importante llegar con el 1-0. Y sí que se vio que en la segunda parte, cuando hicimos el segundo, el equipo se liberó y demostremos el equipo que debemos ser. En la primera parte, la verdad que el estadio Castalia va a estar una miqueta soset, no era un estadio Castalia a molt d'ànim.
però la segona part, ja Castalia se va vindre d'amunt i va ser una gran festa. Gran festa com les que ha viscut Rubén Fonte. Molt bona nit. Molt bona nit. Company, davanter del Burriana ara mateixa, però que tu has viscut també molts bons moments, dolents també en el Club Esportiu Castelló, però molt bons també en el conjunt d'Albinegre. Ahir, suposo que com el coret blanc i negre que també tens, et disfrutaries en l'estadi Castalia, no? Sí, la veritat que sí. Recordant aquests bons moments, no? de temps enrere i disfrutar, no? Al fi de la primera victòria que ja feia falta. Després ens ficarem en matèria. Miguel Ángel Serer, company amic, molt bona nit. Bona nit, Àlex. Jo cada setmana pensava en les estadístiques, en Guillermo Viciano, pensava en tu, en Conrado, i deia, ja no sé quantes estadístiques negatives tenim que trencar, però per fi, no?, es trenca aquesta ratxa que era un San Benito, no? Eixir de Castalia en una victòria, això ja era un record ja de la temporada passada. Fa dues temporades que anar al futbol és una delícia, per l'ambient, per com va la Ronda Magdalena, com va el carrer Sant Roc, que va a l'estadi ple de gent, ple de pares, fills, abuelos, en la camiseta del Albinegre. Però és que damunt anar i eixir en una victòria és una cosa del més reconfortant. És molt bonic, Àlex, guanyar. Sí, la veritat és que és com allò bueno, diu, vostè xua, diu, sí, xua, diu, i quan guanya ja és la repera, no? Pues el mateix ens ha passat al Club Esportiu Castelló aquesta setmana. Juanmi Granell, molt bona nit. Hola, bona nit. A nit te suposa una de les persones més contentes i llevant-te un pes de damunt, no? Perquè tu també ets dels que cavile de dia i de nit en blanc i negre, no? Home, ahir va ser molt important perquè, bueno, suposa que els jugadors encara més, no?, perquè s'han llevat un pes important, però jo crec que la gent, doncs ahir, però és que tenia que guanyar algun dia, no?, i després d'allà 13 partits, era molt de temps, n'hi havia, jo crec que inclús a les grades ahir, la gent, 2 o 3 mil persones no van venir de Castalia, també fer un temps així no molt bo, no?, però jo crec que l'ànim de la gent està complicat i al final va ser la tot, la gent i els jugadors, i va ser un dia important, jo crec que és un dia d'un punt d'inflexió per a veure si els jugadors s'alliberen d'algo, un pes que tenien damunt, i bueno, a veure si es comencem a guanyar algun partit més, perquè el que està clar, el que estàvem comentant fora de micròfon, si dels 5 partits, dels 10 partits que hem empatat, haguem guanyat, per exemple, 5 i 5 perduts, ara tindríem 5 punts més, no? Estaríem en 18 punts, que seria important, estaria en un puesto pues, molt, molt còmode en aquest aspecte. De seguida anem a veure els resultats i la classificació, però, i li ho dice, vos ho dice a dos més veterans, a Miguel Ángel i a Juanvi, quants punts portaria el Castelló si jugarem en la Lliga de 2 punts? Quants punts? Portaríem un menys, no? 10. I en quina posició estaríem? A veure, no ho sé, però no... És una estadística que a mi personalment no m'interessa massa. Si fos una Lliga de 2 punts, en vez de 3, segurament el Castelló estaria fora del descens, però ho sobra, eh? Per lo que les restes als demés equips. Sí, clar. Bueno, estaríem més de meitat a la taula, però amunt possiblement, sí. És lo important. I com eren els partits abans, amb un empat o una victòria, lo que comptarà una victòria. Quan estaven els positius i negatius. Positius i negatius, bueno, això ja era algoritmes varios. Anem ràpidament amb els resultats, perquè aquesta setmana fa goig comentar els resultats de la jornada 14 en el grup tercer de la segona divisió. Bé, anem a veure aquests resultats. Ixe Cornellà 2, Atlético Baleares 0, va punxar un dels equips que anava molt fort en aquesta temporada, València-Mestalla 2, Conquense 2, Espanyol B 0, Olot 0, Atlético Levante 0, Barça B 0, Ebro 2, Villarreal B 0, Terol 1, Ontinyent 1, Badalona 0, Peralada, Girona 1, Lleida Esportiu 3, Sabadell 2, ojo perquè Lleida anava molt tranquil en aquest partit i va estar a punt de perdre 2 punts, Castelló 3, Alcoià 0, la victòria més contundent de tota la jornada, i ser Hèrcules 2, Egea 0, proper rival del Club Esportiu Castelló. L'equip aragonès serà el proper rival del Club Esportiu Castelló. Lleida Esportiu és el líder amb 27 punts, segon l'Hèrcules amb 27, el tercer és el Villarreal B amb 26, 24 és l'Atlético Baleares, que tanca la zona de play-off per l'ascens, fora d'aquesta zona noble està el Barça B amb 20 punts, 19 té el Cornellà i el Sabadell, 18 Olot i Badalona, 17 té el Levante, Espanyol B, Conquense i Ontinyent,
4 equipos de 7 punts. Amb 16 estava el Coyano, la salvació la marca el Ebro amb 15 punts per diferència de gols. Jugaria el play-out el Terol amb 15 punts, 14 té l'Egea, proper rival del Club Esportiu Castelló. Importantíssim guanyar per el que suma el Castelló, que serien 16, en la possibilitat d'eixir de la zona de descens i per deixar l'Egea més cap a baix. El València Mestalla té 13 punts, els mateixos que el Castelló, i també el Peralada Girona. Ixa és la classificació que ja es comença a donar una miqueta més de goig, no? Ja no Boreta i Darrelenca que siguin els mateixos punts. Home, és que estàvem la setmana passada, estàvem els darrers, doncs jo crec que és important, i sobretot per, jo que estic convençut que els jugadors, moltes vegades quan es feu entrevistes diuen, no, és que nosaltres no miramos la classificació. Bueno, la classificació se mire. La setmana sí. Esta setmana la miraran, suposo que més vegades, no? Però és important, sí. I sobretot perquè, ja el que comentàvem abans, no? És aquesta solució, aquesta explosió d'intentar alliberar-se hasta lo que es passava hasta ara, i després el diumenge és importantíssim. El diumenge és un partit clau de guanyar a un rival directe, perquè jo crec que mos tenim que oblidar d'això que augmenten de play-off i aquestes coses, no? N'hi ha que anar pas a pas i si és d'estos puestos, que l'equip agarre confiança, n'hi ha que millorar moltíssimes coses, jo suposo que ara ho parlarem, no? Però el que vam veure, jo crec que de principi 3-0, jo des d'un punt de vista objectiu crec que és exagerat, no? Jo crec que el Castelló va mereixer guanyar, però no per 3-0. Van tindre moltes ocasions a l'Alcoia i això és el que n'hi ha que solucionar, i després vino 25 o 30 minuts que, bueno, van fer el que van voler ells, mos foren triangulacions, bueno, l'equip va estar perdut, i gràcies al primer gol jo crec que entonces se van alliberar, i sobretot en el segon va canviar tot en el partit, però n'hi ha que els jugadors d'estratègia també fallen molt en temes de defensivament, que no és normal que mos guanyen l'altura que tenim, no? Aquestes coses jo crec que a poc a poc n'hi ha que anar solucionant, no? De seguida entrarem a tocar tots aquests temes. Abans escoltem les declaracions del míster David Gutiérrez, que no sé si ha observat, no sé si en el Candelero, no sé si mig dins, mig fora, ahir va donar un cop damunt la taula i algú se va quedar bocabadat. Gutiérrez. ¿Qué ha tenido el Castell que no haya tenido otro día para ganar el partido? Bueno, yo creo que hoy es la prueba de la grandeza que tiene el fútbol. Sin jugar un partido muy lejos de lo que venimos haciendo últimamente, hemos ganado 3-0. Creo que una primera parte donde verdaderamente he visto al equipo muy atenazado los primeros 20 minutos. En Alcoyano ha tenido sus opciones y a partir de ahí, pues bueno, un partido donde hemos tenido transición en el primer gol, hemos tenido balón parado, hemos tenido acción individual en el gol de Muguruza, y a partir de ahí, pues bueno, es lo que diferencia a los equipos, ¿no? En una categoría tan igualada, cuando los futbolistas, pues bueno, sacan su mejor versión. Pero ya te digo que es la grandeza, ni éramos el Bayern de Múnich antes, ni hoy después de tercer, bueno, no somos el Bayern de Múnich hoy, perdón, ni éramos tan malos anteriormente, con lo cual es verdad que estamos contentos. Pero bueno, tranquilos en la línea a seguir. Hemos visto que Castellón, a partir del segundo gol, se ha desmelenado, ¿no? Se ha liberado de esa presión un poco que comentábamos, que este equipo necesitaba un poco liberarse, ¿no? Y a partir del segundo gol, quizás en ese momento. Sí, ahora venimos hablando muchas semanas. Lo que pasa es que cuando no ganas, pues al final suena todo a lo mismo todas las semanas. Yo creo que hoy se ha visto que después del zambombazo de Muguruza, el equipo se ha aplomado, ha estado tranquilo, ha sabido manejar la pelota. Yo creo que el equipo necesitaba una victoria así. Aparte, estamos muy contentos de que haya sido en casa, delante de nuestra afición. Creo que la gente también merecía, pues, poder disfrutar de una victoria holgada, porque lo está pasando mal. Y bueno, como siempre, nos están apoyando desde el principio, sobre todo en un inicio de partido en el que nosotros no estábamos muy allá y han sido respetuosos con el equipo, lo han empujado. Y bueno, esperemos que sea la primera de muchas. ¿Es el juego de la segunda parte de la línea seguir, a lo que refiere? La línea a seguir es ganar. Cuando ganas, todo es más fácil. Cuando tú ganas, además con el condicionante de portería cero, la última jugada del partido que ha sido un paradón de Álvaro Campos, que parece detalle, pero es que los futbolistas, por eso los grandes futbolistas están en buenos equipos. Al final es una categoría tan igualada que los pequeños detalles son las que lo marcan, y muchas veces la calidad individual. Como equipo estamos muy bien, no. Tal vez en otros partidos, pues nos ha faltado esa acción, ¿no? Esa acción que hoy hemos tenido y que nos ha dado tranquilidad. La línea a seguir es que los futbolistas puedan sacar su mejor versión. Yo creo que después del 2-0 el equipo se ha desmelenado. Yo más bien creo que se ha tranquilizado. Y a partir de ahí, pues bueno, hemos podido ver muy buenas acciones de muchos futbolistas sin ya la presión de no ganar y de estar observados con lupa. Y bueno, esperemos que podamos recuperar
puntuación con respecto a rivales en breve y lo veremos todo diferente, seguro. ¿Lo de José Carlos es preocupante? Pues no sabría decirte. Esperemos que no. Mañana eran las pruebas y valoraremos. Pero bueno, cuando él se ha retirado, un jugador experimentado, pues ha notado una molestia y ha preferido por precaución quitarse. Yo espero que sea lo menos posible y podamos disponer de él lo antes posible. Quizá ahora se hay que personalizar un poco a los jugadores. Ha jugado 14, pero bueno, es muy dulce, ¿no? Un jugador que venía con un buen cartel, no están saliendo las cosas. Y un poco esa no sé cómo decirlo, se ha quitado encima todo lo que esa mochila que tenían llena de piedras o con ese gol. Y creo que es un poco, ha contagiado un poco luego el espíritu no al equipo. Sí, yo creo que Muguruza ha sido el fiel reflejo de lo que ha sido hoy el equipo, ¿verdad? Creo que es un futbolista, como tú dices, que vino con unas condiciones complicadas al principio, porque a última hora de mercado, vino sin pretemporada, parece que venía a rayar una, tenía que ser casi el salvador del equipo, que no andaba muy bien tampoco desde pretemporada, y el chico, pues bueno, la primera vez que sale de casa, pues tal vez no supo llevar al principio esa presión, pero es que, paradójicamente, la semana pasada no jugó ni un minuto, pero es que lleva 2-3 semanas entrenando muy bien. Es verdad que otros compañeros también estaban participando y a veces, pues una vez que no inicias, ya depende del partido para iniciar. Pero bueno, esperemos que podamos ver el Muguruza, ya no el Muguruza que hemos visto hoy en la segunda parte sobre todo, sino el Muguruza que esperamos y que creemos y confiamos en las condiciones que él tiene y que seguramente va a mejorar exponencialmente porque cuando ese futbolista esté tranquilo, tiene muchas condiciones. La semana que viene será un partido contra la FA. ¿Crees que será parecido o diferente a lo que hemos visto hoy? Hombre, ya por la superficie va a ser diferente. Una superficie de césped artificial ya te hace volver a la realidad de la segunda B, donde la segunda jugada, las disputas, cobran un valor fundamental. A partir de ahí, lo que esperamos es igualar e intentar superar en esas situaciones a Legea y que no nos pase lo que nos pasó el día de Badalona, que cuando quisimos entrar en el partido realmente ya estábamos fuera de él. Desde luego, hay que ser conscientes de que hoy estamos todos muy contentos, pero pasado mañana volveremos a la realidad de la clasificación. Y sí, una cosa creo que tenemos buena es que hemos sido bastante fieles al trabajo que estamos haciendo. Estamos intentando que la gente no decaiga los momentos en los que han estado bajos de moral, porque cuando un equipo no gana eso pasa. Y ahora tampoco vamos a permitir que haya una euforia desmedida, porque realmente lo único que hemos hecho es ganar un partido. Ni ha que afonar-se quan se perden dos partits seguits o no aconsegueix guanyar en 13, ni és veritat, ara tampoc no és ni el Bayern de Múnich, ni el Barça, ni el Real Madrid. El Barça en este cas. Anem a escoltar a un dels homes importants, Ahir. Ahir va donar una assistència, va fer un gol, quan marca ell, l'equip no perd. Pues bueno, una victòria que necessitàvem ja, ¿no? Más que hoy no había que jugar bien, hoy no había que encandilar con el juego, hoy había que ganar, porque la situación era crítica y creo que lo hemos conseguido, ¿no? El equipo ha competido muy bien, el equipo le ha costado, porque el Alcoyano es un gran equipo, pero bueno, el equipo nunca le ha perdido la cara al partido, ha ido a por el 1-0, cuando tenía el 1-0 por el 2-0, a por el 3-0, y bueno, aún así hemos sufrido, porque esto es una categoría donde se sufre, y bueno, pues 3-0, portería 0, también nos reconforta un poquito y bueno, a ver si esto es el punto de partida para empezar a ir hacia arriba, ¿no? Mirar hacia arriba. Sí, fíjate lo que te estaba diciendo, ¿no? Ha sido a lo mejor el mejor partido nuestro futbolísticamente hablando, pero hemos tenido mejores. Pero hoy el equipo lo que tenía que hacer era competir, ¿no? Era competir, era ganar por encima de todas las cosas y creo que lo ha conseguido, ¿no? El equipo ha competido muy bien, ha estado intenso, creo que en la segunda parte mucho mejor que en la primera, ha presionado bien arriba, ha estado bien físicamente y creo que nos lo merecemos, ¿no? Han tenido dos, tres ocasiones de peligro, pero nosotros hemos estado muy bien, hemos estado confiantes en ataque, hemos estado fuertes en defensa y creo que es una victoria merecida, ¿no? Sí, muy contento, ¿no? Muy contento porque es lo que se busca de nosotros, trabajo, esfuerzo, compromiso, ilusión, y por eso por mi parte nunca va a faltar, ¿no? Y pues mira, una asistencia, un gol, que gracias a los compañeros han estado ahí, y súper contento de que el trabajo de todos los compañeros de la línea de atrás, de la línea de medio, que han corrido como nunca, pues se vea refrendado en eso, ¿no? En goles, entre goles, creo que los tres lo necesitamos, los tres que hemos marcado, tanto Joseba como Kili, y la verdad que muy contento, ¿no? Bueno, pues a la afición que ha creído, a la afición que ha creído y ha creído siempre, siempre nos ha apoyado y el estadio, a pesar de la situación,
ha apoyado como nunca, ha empujado como nunca, ha empujado como nunca, como siempre, la Castalia. Y a título personal sí que le quiero dedicar esta victoria a Eliseo, ¿no? Porque lo ha pasado mal, lo está pasando mal esta semana pasada, ha tenido complicaciones y demás. Y quiero que desde aquí pues, se entere de que estos tres puntos van para él, que estamos con él, que le transmitimos mucha fuerza, que es nuestro abuelo, que nunca, aunque no pueda estar ahora con nosotros, siempre va a estar en el vestuario, siempre va a estar en nuestra cabeza, en nuestros corazones. Y ya te digo que desde aquí, mandarle toda la fuerza del mundo, tanto mía como de la plantilla, que se recupere, que lo vamos a necesitar de aquí en adelante, ¿no? Va marcat David Cubillas i mentre l'escoltàvem, estàvem així fent la xerraeta en privat i discutíem si l'havia tocat, si no l'havia tocat, perquè l'àrbitre, en l'acte arbitral, fica que el primer gol és de Kilian, que el segon és de Joseba Muguruza, però que el tercer és un gol en pròpia porta. Si podem recuperar el tercer gol, ens agradaria veure aquest gol de David Cubillas, el tercer gol. Vosaltres, quina sensació vos dona en directe? Jo crec que la toque ell, el que passa és que estem comentant que la cama d'apollo, no? Sí. Però bueno, jo crec que la toque, el que passa és que el que no comprenc l'àrbit perquè no ho posa o perquè Cubillas antes d'això parlen a l'àrbit, oi, el gol l'he hecho jo, l'he tocado, a veure a qui n'ha dado el gol. Este és el segon gol, que és el de Muguruza, i este és el tercer. A veure si podem ficar el pause en aquest moment, si podem ficar el pause una miqueta abans. No s'aprecia molt bé. Pido la palabra. Yo estoy en Gol Sur. Un momentet ahí, el pause ahí. Y la mala sensación es que sí que cambia la dirección en la cama de apoyo. Sí, yo estoy en Gol Sur, yo estoy en la curva en tribuna. Y yo la jugada la ves clarísima. La rosca de Verdú es impresionante. Uh-huh. Pero después le pegue a Cubillas. Es Cubillas el autor del gol. Segurísimo, ¿eh? Claro. Nosotros sí. No nos percatamos que el árbitro apunta el gol en propia puerta, sino. Como Cubillas lo celebra, pensaba que el gol había sido de él, no lo habíamos dado cuenta. Ah, pero es que, claro, él es en la cama de apoyo. Lo que pasa es que Cubillas no sé si tiene la sensación de que le pega el balón o que le dona el defensa a Dey. Entonces digo, bueno, seguro que es meu, claro. Sí, sí, no, yo creo que Cubillas lo tenía claro ahí. No, ahí es cuando intenta arribar Rafa Gálvez, pero ahí Rafa Gálvez no arriba al balón. Es un frame, dos frames abans, sí que és un moment tan justet. Quina sensació tens tu, Rubén? Tu també eres un killer d'àrea. Jo penso igual que Miguel Ángel. Que Miguel Ángel, jo estava també per allí i en directe se veu com la toca a ell. Se veu com canvia la direcció. Ahí no es pot fer res. A més, la sensació de Cubillas és que ell ha fet el gol, o sigui, com reacciona com els jugadors, o sigui, el mateix, Kilian, lo estàs comentando, no? Claro, nosotros nos encantamos. Claro. Y entonces yo creo que no se va a lo mejor al árbitro a decirle tal, porque él está convencido de que claro. Es gol y por eso no le comentéis nada al árbitro. Claro. Porque si hay dudas y que a lo mejor se le puede acercar a uno y te dice, oye, ¿a quién has dado el gol? Tal, no. He dado propia meta, ¿no? Oye, yo creo que Cubi es un tío honrado y si no lo hubiera metido él, no lo hubiera celebrado con la efusividad que lo celebró. Claro. Él lo celebra de una forma muy efusiva y claro, no sé. Juanvi, tú que has sido árbitre, después en estos casos cuando se firma el acta, o veo en los dos delegados de equipo, pot dir, no sé, Manchado en aquest moment podria dir, oye, que el gol l'ha hecho Cubi. Sí, home, se pot, antes de que tanqués l'acte, se pot solucionar tot. Si a l'àrbitre li comentes, mira, escolta, ho veiem els imatges i veus que tal, clarament, doncs no passa res en canviar-lo. No sé si no se li comentaria res, perquè estava tot el món convençut que l'àrbitre va posar a veure Cubi el gol. És que no sé exactament el que passaria, però realment, mentre no s'acabi de fer l'acte, se pot canviar perfectament. Se pot fer, no? Sí, sí, perfectament, claro, sí, no n'hi ha problema. El que passa és que jo crec que l'àrbitre, bueno, ho veuria molt clar. Després també té que tindre el dubte de que si ha vist com reacciona Cubillas, per lo menos jo crec que se deuria haver arrimat a escoltar. L'has marcat tu? Claro, és que no sé exactament, però ell, vamos, ho tenia molt clar, que ha sigut en pròpia meta. Se me ha parecido muy curioso ese gol. Bueno, nosotros en las estadísticas, de si hay algún libre mes, pues sabemos que es Cubillas. ¿Qué crees que hi haurà? Pues sabemos que es Cubillas. A Kilian això li fot, ¿eh? Segur, perquè ara era Copichichi. No. D'esta manera seguís en Copichichi, no? No creo. No, es eso. No te fastidia, ¿no? Que tengas que compartir. No, y Cubilla también necesita un gol. Por eso los delanteros viven de eso. Y si le preguntas a Cubilla te va a decir que es de él, aunque le haya metido el defensa. Eso es así. Bueno, el partit ahir acaba com té que acabar, no? Anem a veure la imatge de les bones jornades de l'any passat. I Rubén també... Jo crec que Kilian no ho coneix, o coneixia una miqueta aixina de refilón, però Rubén sí que així té més d'una imatge que anem a veure. Anem a veure la imatge que tenim preparada, per favor. Què és això? Com li diem això? Cubi selfie. Cubi selfie, sí senyor, Rubén.
el típico cubi selfie que se que traiem en l'any passat, no? O... Ja tenien ganes de veure-lo. Sí, sí, sí. Massa patir, massa temps patint sense veure-lo. Massa temps sense estar patint i per fi tenim una miqueta de Meleta de Romer que mos feia molta falta, sí senyor. Tenia un record i no volia continuar el programa sense de David Cubillas en les últimes paraules. Aquesta victòria, aquest gol per a Eliseo Ramos, que la veritat no ho està passant bé, que està patint una enfermetat molt greu, i des d'ací donar tot el recolzament a la família d'Eliseo Ramos, de l'utillero del Club Esportiu Castelló. Tots el coneixem, Rubén, tu l'has tingut, bueno, has disfrutat, l'has patit també a Eliseo. L'han patit, l'han disfrutat, però són moments que no li desitges a ningú, no? Però bueno, estarem donar-li força, ell, no? Donar-li la força que puguem perquè no obrem. A veure si podem, si algun dia podem estar a una altra casa, que és tota una institució, sí, Eliseo. Sí. Eh? La veritat és que sí, jo... Nosaltres, sobretot, en el tema de quan els àrbits, pues, sempre ens ha tratat molt bé, que han, bueno, han pitat molts partits amistosos del futbol base del Castelló, sempre està ahí. Té un caràcter a vegades peculiar i fort, no? Però bueno, si el coneixes, a mi, per exemple, particularment sempre s'ha portat molt bé, i bueno, des d'ací un abraç i li desitjo que el més possible se recupere. Sí, senyor. Bon tio també, Eliseo, que està tota la vida ahí. Pues home, la senyal inequívoca de que tot el món el vol són els jugadors. Mira que passen generacions i generacions i generacions i plantilles i plantilles de jugadors, i tots ho tenen un gran apreci. Uh-huh. Anem en una altra imatge, les estadístiques que ens trau Guillermo Viciano. Anem a veure-les ràpidament, les estadístiques que ens dona Guillermo Viciano. Sempre estàvem en estadístiques dolentes. Ahir el compte de Twitter per fi va donar una alegria al nostre amic Guillermo Viciano. Finalment se queden en 13 la ratxa de partits del Club Deportivo Castellón sin ganar en Liga. Espero no tenir que volver a publicar que se rompe este rècord. Això serà una molt bona notícia. Ixa és una estadística positiva, i l'altra és aquesta, la que havíem comentat durant el programa. Se sigue cumpliendo que David Cubilla sigue siendo un seguro para el Club Deportivo Castellón. Siempre que ha marcado el equipo no ha perdido. Ha marcado 21 partidos distintos, ganando 17 y empatando 4. Bé, i lògicament hem de començar en les imatges. Ho havíem comentat, Rubén, bueno, a tots. La veritat és que, tal com vas començar el partit, primera jugada, anem a veure-la, tots ens temíem lo pitjor. Ens temíem que es començaven segon 5 i gol en contra. Anem a veure les jugades, per favor. Esta la jugada, s'adorm, marca Esteix, se l'emporta Lino i des de fora de l'àrea li pega una xufa tremenda, menys mal que va el ninot, xics? Però es van ficar tots una ahí al cor, Jo no vaig veure jo estava posant el cronòmetre en marxa, perquè m'agrada... I encara estava en 0-0. I com era el minut 5, no? Pues jo poso el cronòmetre i no veig la jugada. És el moment de la parada de Campos. Campos. Sí, no, és increïble. El meu costat per poc, però com que jo... Vamos, va ser una cosa molt curiosa. Bueno, tot el que van comentar ahir en la meva zona és que a partir d'ara, a partir d'ahir, tot tenia que anar a millor. És que la jugada inicial, vamos, que tenim nosaltres el valor, ens facin una ocasió de gol al segon número 5, el segon 5, és que a partir d'ahir tot tenia que anar a bé. Jo estava comentant el partit amb Sergio Bizuete i la veritat és que no recordem un gol tan ràpid, el que podia haver sigut un gol en contra tan ràpid en castellà. Estem en les jugades de la primera part, de Kilian, esta és la jugada, ahí lo ves clarito, no? Sí, cuando Cubilla roba el balón y levanta la cabeza, lo primero que hago es tirarle de marca el primer palo. Y ya Cubi me la pone. El gol no es fácil, No, porque remato y bota. No, y además te están te encima sí. Muy bien, el defensor. Un tío ahí encima. Sí, sí. Pero haces bien el desmarque, te marchas, aguantando la posición. Y dos cosas en esa jugada. ¿Saludas como un capitán? Como ¿tiene alguna cosa especial esto? No, es la celebración de esta temporada. Ah, te lo has inventado, ¿no? Lo de saludar así sí. es una cosa nueva. Sí. El año pasado Cristian Herrera también los celebraba así. Ah, no lo sabía. No es por... No conozco a Cristian tampoco. De todas maneras, Kilian, a mí me da un poco de lástima porque la gente, tus compañeros se van a abrazar primero a Cubi. A Cubi. Te dejan a ti solo ahí. Te dices, no sé qué hacer. ¿Quién ha marcado? Bueno, Cubi tiene gran mérito en la jugada también, Medio goles de él. Bueno, medio no lo sé, pero una parte. Sí, todo sí. Medio a lo mejor no, pero un 25% seguro, ¿no? Porque... A estas alturas ya te habrás dado cuenta lo generoso que es Castalia, ¿no? La grada de Castalia. Que a poco que hagáis, la gente nos volcamos con vosotros. Sí.
Y esa es la actitud de Cubillas en el gol, cuando roba el balón. Esa es la actitud que Castalia nos gusta valorar. No, y él ahora, en los momentos malos, él está tirando de capitán, de jerarquía, y está explicándonos lo que es Castalia realmente, que por nada que le des, nos anima. Uh-huh. Y él, nosotros lo agradecemos. Pidiste perdón, ¿no?, a la afición de la Alcoyano, porque tú era tu ex-equipo, ¿no? La Peña, pero estuviste en la Alcoyano. Sí, yo estoy aquí gracias a ellos, en la temporada que el año pasado me dejaron hacer, y por eso pido perdón. Te lo perdonaron, ¿no? Si lo estás pagando de Alcoyano y... Los jugadores no, pero los aficionados sí. Alguno te diría, la que nos has liado, ¿eh? Mm-hmm. Toda la temporada sin hacer una y hoy no la tienes que liar, ¿no? Sí. Durante la semana ya se lo estaba avisando que iba a marcar. O sea, que te iba el WhatsApp, te iba toda castaña, ¿no? Okay. Sí, ¿no? Alcoy también es un sitio donde se vive mucho el fútbol, sí, ¿verdad? Sí. Un sitio con pasión, ¿no? El Collao, ¿eh? Sí, sin ganas de... Campo histórico. Sí, ahí para muchas cosas en el Castelló, ¿eh? Ahí Montes, sí. Allí va a ser el casco a Marcos Estrucho, ¿no? No, eso va a ser Orihuela. Ah, va a ser Orihuela. Bueno, Orihuela. Es que algo tenía que ver conmigo. Es que allí, pues contar, ¿no, Miguel Ángel? Lo del casco a Marcos. Sí, va a ser un partido con Bamboreto. Es porque va a ser un partido televisado per Canal Nou. Sí. Va a ser a las 4 de la esperada. Y van a quedar 0-0, pero en mitad de partido le van a tirar un casco a Marcos. A Marcos Estruch, eso no es muy normal, Miguel. Ah, pero a ver, en el menos hay en todos los sitios. Claro, sí, aquí, así también, eso, así también. Después también podremos. Fue un hecho puntual, pero que aquí en Castellón lo recordamos todos los años. Sí, señor. Rubén, yo, claro, estos jugadores que tú has estado dins y sabes el que se pasa, cuando a ir. Se liberen, suposo que ha de ser com llevate 10 sacs de pedres, no? De una liberació, no? Sí, la veritat que jo els entenc. A veure, Castalia pesa, no? Hi ha jugadors que això passa factura. No sé, a mi m'agradava molt. Jo ho trobava a faltar. Tu tornaries una altra volta, eh? Jo en els ulls tancats. Si volen que torni, jo tiro una maneta, torni ja. Home, seria un bon killer, eh? Seria un bon killer. Jo... Sempre ho tindrà ahí, no? A mi m'han llevat la il·lusió, però bueno, ho deixem ahí. Però la veritat que, tornem a lo que m'has preguntat, se van llevar un pes de damunt, això se nota, i a partir d'ara l'actitud, l'alegria que s'entrenava podria estar, no? Però no tindrà res que veure com estaran ara. Ara serà una tranquil·litat i treballar en la tranquil·litat no estar de dir, esta setmana hi ha que guanyar sí o sí, perquè en portem 13 sense guanyar, no. Ara ja és... Ja hem donat aquest primer passet, ara ja anem a fer el que sabem, sense cap tipus de pressió. I ho entenc. La veritat que els comprenc i els defenia a més no poder, sempre que me preguntaven. Però bueno, ara ja se ho han llevat i a disfrutar. Sí, com dice Rubén, la primera vez que hemos podido disfrutar de Castalia fue ayer en la segunda parte, porque todos los partidos anteriores han sido... No lo hemos pasado mal, pero sí que no hemos podido estar con la afición. Y ayer, desde el segundo gol, el equipo y la afición estuvieron unidos y fuimos para adelante. Uh-huh. Cuando te ves en un campo con 10.000, 12.000, 11.000... Bueno, yo no me he hecho davant de tanta gent, pero... Ni en menos. Ni en menos, ni en menos. El que pasa es que sí que hemos visto en la transmisión que van a hacer de Televisión de Castelló, de la Sens, sí que van a haber más de 80.000 personas veient aquest canal, i això tinc que dir-ho molt clar, més de 80.000 persones veient Televisió de Castelló, quan ningú creia en el Castelló, el Televisió de Castelló va estar en el Club Esportiu Castelló, va estar en tercera, no l'any passat, que va fer tots els partits de casa i molts de fora, tot el play-off, sinó diversos play-offs darrere, diverses temporades darrere, i van ser 80.000 persones, o sigui que 80.000 persones jo sí que està davant, per almenys dels cascos, en aquesta responsabilitat. No sé si pesa o quan ves que hi ha 10.000, 11.000, 12.000 persones, y no hay ni gritos a favor ni gritos en contra, no sé si, y que se me perdone la palabra porque ya pasadas ya las 9 y pico, casi las 10 de la noche, ¿acojona? No acojona, pero cuando tú recibes aplausos sabes que el trabajo lo estás haciendo bien, y cuando recibes pitos sabes que algo no estás haciendo bien. Uh-huh. Y es eso, como te he dicho, ayer la segunda parte es la primera vez en toda la temporada que hemos podido disfrutar de un partido en Castalia. No, ya no te pesan las piernas, no tenéis calambres, ya la cosa ya va bé. Yo de Rubén recordé siempre una jugada en Gol Nord, que vas a estar a punt de fer un gol, que era un gol molt clar, molt clar, la veritat que no recordo el rival ara mateixa, i que Castalia se va tancar en una ovació tremenda, quan te vas al cercle, vas pegar una punya en terra, i vas dir, no, això no puc fallar-ho jo,
i la gent, lluny de xular-te, al contrari, te va aplaudir, te va animar, Rubén, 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 i al cap de dos o tres minuts, o quatre o cinc minuts, va arribar el gol. Va arribar el gol i se va multiplicar. Sí, és el que té Castalia, no? Castalia a vegades té això, no? Té aquestes cosetes. Sí, la veritat que Castalia, això n'hi ha que viure pa saber lo que se sent, no? Això no se pot explicar. Una cosa increïble. Ahir Vicente Mir ho destacava inclús en la roda de premsa, el que significa Castalia, el que significa jugar en l'estadi Castalia, no? Clar, jo, a veure, el que passa és que Castalia té el que esteu comentant, és molt bo i molt roïm per certes coses. Ho estem comentant en Kilian, ara fora de micròfono. Això és la primera part, sobretot, que jo és el que no puc comprendre, no? De que si l'equip no va, tu al final del partit pots, que tampoc al millor es jogi després del partit dir coses, no? Però el que no està clar és que durant el partit, ja en 0-0, pues, la gent xule, no anima l'equip, espera que acabi el partit, però això al jugador li fa molt de mal. Jo me'n recordo fa molts anys un jugador de Castelló me diu, es que los silencios de Castalia son muy complicados. Exacte. És veritat. Exacte. O sigui, estar en un camp que n'hi hagués 9, 10, 12 mil persones, i potser un silenci, això el jugador també és complicadíssim, és distint el jugador a l'àrbitre. Nosaltres a l'àrbitre, pues, si li diuen coses ja estàs des de xicotet, des que es comences a que diuen coses ja estàs curat d'aquest tema, però un jugador no, un jugador l'has de mimar, l'has de creure. Si en ta casa la gent te xiule, és complicadíssim, acaba el partit. I després, si tu tens que dir alguna cosa, doncs quan s'acaba el partit, però durant el partit jo crec que n'hi ha que animar el jugador, perquè si no l'animes, el xiular i després si són silencis, això és molt complicat, molt complicat. Inclús en xiquets, i a vegades jugant en xiquets, és que has tirat malament, els xiquets també se'ls afona, imagina't a un adult que encara té molta més pressió. Sí, per això que jo me quedé, en el partit d'ahir me quedé en l'ovació final, i ese rogle que van fer al final els jugadors al mig del camp, sense l'entrenador, sí, que això és un detall molt important, l'entrenador va voler apartar-se, sí, va voler apartar. va voler donar protagonisme als jugadors, i ese rogle final va ser molt, molt emotiu, molt emotiu, i segur que els jugadors també, això els va, ese aplaudiment final es va donar piles per al dissabte que ve. Això és com una espècie de unió, no? Vamos a unirnos un poquito con la afición, no? Nos quitamos el peso encima y... Esa es la imagen, ahí está bien bé el nostre company de revisió ràpid en la imatge. Estem en les imatges del partit. La veritat que veig aquesta xuada, sí, és que me fique negre, me fique negre, vaja. Però bé, la siguiente, esta. Esta y la otra, sí. Sí, no. Desde dentro yo pensé, no ha cambiado la dinámica, no va a cambiar la dinámica. Porque sí, si esa que tienen clarísima, sí, mira, la mandan por encima, esto ha cambiado. Es que lo difícil es tirarla fuera. Uf, también, Por eso te digo, que desde dentro dijimos... Y esta, tal vez, esta y una de la de Kubi que remata de cabeza, el gol y una de Rafa Gálvez, tal vez son las tres más claras de Castellón. Mm. Bueno, Rafa Gálvez se va muy lejos y la de Kubi es un remate molt minset, remat molt suave. Castellón ofensivamente va a hacer muy poco, esta es la que yo digo de Rafa Gálvez. Se'n va molt malament. Jo el que passa és que jo de vegades, Àlex, jo mirant el partit, jo ahir no vaig veure que va canviar tant el joc del Castelló. És a dir, quan nosaltres tenim el valor, mos costa fer una jugada trençà. Jo veia la banda dreta del... De Kilian? La banda dreta... De Rubén. De Rubén y José Carlos. De la Collano. Y las triangulaciones eran brutales. Los desdoblamientos, las paredes, tal. Yo eso no termino de verlo, Kilian. Yo estoy seguro de que todo eso lo entrenáis entre semana. Pero cuando llega el partido, o no sale, o es que no lo sé, pero ahí en la grada nos hacemos cruces. Eso lo verás a partir de ahora. Ahora ya se han llevado el peso de Damián, que se tienen que llevar. Sí. Ells això ho saben fer de sobre, l'únic que és aquesta tensió que tens de dir, a veure si puc fallar aquest passe fent un passe simple, no? Mm-hmm. A veure si se tiren damunt. Això ara veuràs tu com començaran ells a soltar-se, les cames ja ara aniran més soltes. De fet, aquest tipus de joc que jo dic, sí que van veure algo a partir del 2-0. Claro. Claro. La diferència era el gol d'ell. Sí. Sí. No, y no al descanso con un 1-0, porque el otro día contra los dos metimos, pero enseguida nos empatan. Y era importantísimo irnos al descanso 1-0.
Però ja, jo crec que el de Muguruza ja és el de la sentència definitiva, el que te da tranquil·litat. Sí. A més, ho necessita, perquè Muguruza també mos havia donat, estàvem alguns, bueno, pues, sorprès, no? Va tindre una gran actuació, sí. Perquè golàs i provoca dos targetes grogues als dos defenses. O sigui, és a dir, que també se va reivindicar Kylian, Muguruza i Sin de la banqueta. Per cert, José Carlos va lesionar els primers minuts, ja és la quinta substitució. Sí, que teniu que fer abans de la primera mitja de partit, temes musculars, Mayor n'ha tingut dos, Rafa Gálvez també, en este cas José Carlos. Hem d'estudiar també, perquè no és normal tantes lesions en a les altures que estem de la temporada. Si portarem 30 partits, pues és possible jugar en Copa i dimecres, però així no, no. O sigui, la gespa o... El que també em comentàvem des Kylian, de que possiblement la tensió, és possible que pot passar això, però massa lesions musculars. Sí, quan tens el cap que no el tens fi, la veritat que et fa mal tot, inclús l'esquena, encara que quieres dormir tota la nit, no? Tot psicològic, no? Ja no és tema psicològic, és el que diu Kylian, no? La tensió. Tu estàs en tensió per més que no vulguis, això ho tens ahí, els músculs estan, no estan sols com deuen estar, i vulguis o no, això se nota, i la tensió en un sobreesforç, doncs... Sí, però, Rubén, José Carlos té una edat, i Major també, i els ha passat. Ells la tensió i ja porten, han torejat en moltes places i no sé què dir-te. Jo què li passa a ell, que és jove, sí, però Major, en l'edat que té, i José Carlos, que tingui lesions musculars... Una cosa no és, pense jo, una cosa és tindre l'atenció de dir la situació en la que està, no vol dir que estigui nerviós i dir, uf, que aquesta situació me supera, no, és una tensió de dir, no estan així les coses com volem, és un altre tipus de tensió, no és tot l'aspecte de dir, oi, sí, ells han jugat i tenen mil batalles viscudes, no? Però això afecta, per més que ho diguem, això afecta. Te penses que a Messi la final del Mundial no... El ficarà nerviós, evidentment. Tot el món. Al final és un esport, no? Estàs fent el que t'agrada, però al final te fiques nerviós. Escolteu, com valoreu el fet, i ho destacava Miguel Ángel, Guti es va apartar. Guti, penseu que si s'haguera perdut el partit, se l'hagués cessat? No li pregunta a Kylian, perquè tu diràs que no, perquè claro, dos partits en amunt, i encima mojando en los dos, no, ¿verdad? No, por mí no. Por ti no, ¿no? Guti forever, ¿no? Tampoco es cosa mía decir si lo deben echar o debe continuar. Para eso tenemos director deportivo. Home, que Guti estigui en el Castelló, això és cosa de Garrido. No és ni de Guerrero, que per cert és un altre misteri, que Guerrero, director tècnic, diumenge, dia de futbol, que estigui en Castalia. No seria el més lògic que estigui per ahir bé en partits, ja que és un secretari tècnic. A millor ja tens jugadors firmats per a les reforços d'hivern. Sí, sí. Això és ironia. Vosaltres què penseu de Guti? Què haguera passat? Jo crec que no haguera passat res. Perquè ja s'ha posat la pata, se va clavar ja clarament en Sergi la jornada 4. Doncs diguem que els números de Guti són pitjors, eren pitjors que els de Sergi, i s'ha continuat. Jo crec que s'hagués esperat acabar el mercat a gener, suposo. S'hagués acabat a Nadal i entonces haguem decidit alguna cosa. També tal vegada que si ve algun jugador o el canvi d'entraure en aquell entonces, però jo crec que ahir, inclús perdent, no l'hagués aviat. Rubén, Faixina? Jo penso que no haguera passat res, evidentment. Hi ha que donar una miqueta de continuïtat i deixar treballar, no? Baix el meu punt de vista, penso que haguerem esperat, si seguia tot igual, és Nadal, no? Evidentment, si tu vols fer un canvi, no has de fer un canvi l'1 de febrer. Has de fer el canvi antes, tindràs que firmar jugadors i tens que tindre l'entrenador que vols fer el canvi, no? No vas a tindre el mateix i al mes tirar-lo i a firmar-te ja els jugadors. Entonces jo pensé, però bueno, hi ha que deixar treballar i els resultats estan ara ahir, no? Ha guanyat i ara vindrà totes les victòries. I en la victòria, ara, canvia el pensament que se pot tindre de la grada i de la direcció esportiva en quant a reforços? Jo no estic el dia a dia en ells, jo no ho sé. Jo te podria dir des de fora, jo a l'equip el veig molt bé. Jo veig... Home, diu que no.
A veure, jo parlo en base a partir d'ara, veig l'equip i els jugadors que hi ha. Ara han guanyat, ens han llevat aquesta pressió, ara es dona aquesta confiança. Parle des de la perspectiva d'un futbolista que no m'hauria agradat, no? Que hi ha de donar tranquil·litat. Hi ha de donar tranquil·litat. Com per exemple en el teu cas, no? Quan tu vas estar en el Castelló, per exemple. Vaig estar, jo si volen... No, estic disponible, estic disponible. Evidentment, jo penso... Quina clàusula tens en el Burgana? Clàusula no... És com un iaïn, no té clàusula. Tinc clàusula. Ah, bueno, això és una altra, això és una altra, un iaïn. Juan mi diu que no. No, jo... O sigui, jo crec que fa falta a l'equip, l'equip té moltes carències. O sigui, el que no podem mirar és perquè ell se va guanyar 3-0 i ens podem oblidar del que ha passat en les 13 jornades anteriors i la primera part d'ahir. L'equip té carències i bueno, el que està clar és que, lògicament, els punts que tenim i com estem, pensar en coses a llarg plaç de play-off és molt, molt complicat. Però l'equip jo crec que té, o sigui, ofensivament li falta al mig del camp organitzador, algú que assumís que diguem que se tira l'equip a l'esquena i que faig jugar, no, en aquest moment no està. Podria ser José Carlos, però juga sempre cap a una banda. Jo crec que falta aquest 10, que bueno, pues, salvant distàncies, pues, Mario Rosas, Canadella, aquell que tenim, falta aquest jugador. Per les bandes a vegades pues, falten coses. Davant jo crec que només en dos delanters centros és poc, faltaria al millor un tercer. Per a quan el que està passant amb el Mallor, Cubillas... Robert està alçant la mà. Cubillas tenia 5 targetes la setmana passada, Mallor lesionat, bueno, pues, falten coses. Defensivament, pues, jo tire molt a faltar a Enrique, molt a faltar. Per les corres, sobretot. Enrique es traia tots i no traiem un... En la sala que tenim, no és normal que en jugadors d'un 90, un 90 i pico, patim les corners. És que cada jugada d'estratègia en falta o de córner de l'equip contrari, a patir, però totes. No és normal. A veure, està bé la forma de defendre, no, ja no l'estatura, sinó la forma de defendre. No sé exactament, home. Si és zonal... Com la defendeix? Com us gusta defenderlo con Guti? Con Guti hacemos algunos, cuando vemos que hay alguno que va bien, hacemos un marcaje al hombre, pero sí que hacemos zona. Zona, ¿no? Sí, pero... Vamos a ver, Kilian, las faltas y los corners siempre nos ganan. Ya, pero eso es tú contra mí y que remate mejor. Es que mejor. ¿No? Sí, pero ya, pero es que tú sabes que pones el cuerpo y no vas a dejar rematar, no te van a pitar penalti por un poquito una carga. Carguita legal. Ahora mateix estem en esa dinámica, que una miqueta te piten penal. Bueno, ara se piten moltes coses. Me referia a la dinàmica que estàvem nosaltres en els resultats i tot, ho teníem tot en contra. Sí, bueno, sí. Però també no tenim cap penal a favor, però per una raó, tampoc s'ha fet moltes vegades a l'àrea. És que a vegades em diuen, no, és que el Sarbi no piteu, és que no el porteu... Bueno, és que em diguen moltes vegades en castell i fora el porter visitant, en casa, diguem, quan jugues en casa... Quan ho tenim, no?, per exemple. Sí, clar, no... Moltes vegades no veus el porter visitant, si ha fet alguna parada o alguna cosa. Com tenen que pitar penal, si no, moltes vegades no xafes a l'àrea. Però jo crec que hem marcat més goles nosotros a balón parado que nos han marcado. No, yo estoy hablando, sí. Dar la sensación de seguridad, quiero decir. Sí, yo no estoy hablando de estrategia ofensiva, estoy hablando de estrategia defensiva. O sea, ofensivamente, sobre todo con Verdú, hemos ganado muchísimo. Ayer el gol se demuestra y cada falta y creamos muchísimo peligro. Pero lo que está claro es que defensivamente hay una laguna muy importante y además es, vamos, nosotros desde arriba lo vemos muy bien, vosotros en el campo no se ve igual, pero desde arriba ves que hay es tremendo, como siempre nos ganan. És que en qualsevol jugada d'estratègia. Estava parlant defensivament, no ofensivament. Són coses que han d'anar millorant-se, Miguel Ángel. Són de les coses que s'han de millorar. Tema a tratar. No estarà José Carlos, no estarà Mayor per al proper partit en Egea los Caballeros. No estarà Marc Castells. Uau. Problema. Mira que Marc Castells no és un dels jugadors que jo m'hagués quedat l'any passat. No és un dels jugadors que jo m'hagués quedat, però n'hi ha que reconèixer que és un baluarte tremendo. És que jo no m'ho esperava la jornada 13 dir que, i con todos los respetos, porque yo el año pasado yo me la tragué con Rubio, ¿vale? Me la tragué y me la envainé, como diría el maestro Chencho. Que en la jornada 13 los mejores fueran Campos, Castells, Cubillas, Kilian y... y Muguruza en la jornada 14, por los que destacarían, y Rubén, que es otro chaval jovencito. Rubén ha sido una sorpresa total, claro. Yo pensaba que los cracks serían
no sé, pues Mayor, que marcaría les diferències, que portaria 7 o 8 gols, que Gálvez, que Gálvez portaria 3 o 4 i seria el que portaria la manija de l'equip, i en aquest estil que té aniria sobrat en el centre del camp, que el dominaria, que te cabria la baba, que José Carlos seria el Morante de la Puebla, no sé si el torero, el Morante de la Puebla també és torero, no? Però un torero que se lluís en el camp, i és, no, és, són els jovens. Sí. I els que diguem més valor i més fortalesa mental tenen. És que a lo millor la falta de punts és, primer, Cubi està complint en els pocs minuts que ha tingut, per marcar, que porta 3, 4 gols. Cubi, 2. I se l'han quitat este. 3. Molt bé. 2 más 1, anem a dir a partir de 2 más 1. En els pocs minuts que porta jugats, pues, és més o menys correcte. I assistències. Però és que Mayor el van fitxar com el davanter estrella. I porta 1.100 i pico minuts, em sembla. I porta gols? 0. Sí. A millor, això és la diferència. Només encara he marcat 2 o 3 golets, o 4, en els minuts que ha jugat. És diferencial. A millor, això són punts, també. Però sí que és veritat que un delantero se le valora por los goles, però sí. El trabajo que nos hace Mayor a nosotros, el otro día el gol mío, viene de una asistencia de él. Correcto. El trabajo que nos hace, las asistencias que lleva también, eso también es de valorar, no solo los goles. Sí que es verdad que a un delantero se le piden goles. Sí, lo que pasa es que también es verdad que, por ejemplo, en el tema de Mayor, en el Reus estos últimos años ha jugado más como segunda punta, no como me referencia. El Castellà, al jugar en dos jugadors alts, o ell ha sigut el punta o ha sigut Cubillas, però no ha jugat ell i Cubillas, han jugat els últims dos partits. També és veritat que això és un tema que en l'elecció tampoc no tenim sort, perquè ara no estarà Castells, qui està? A mi és la pregunta des de nit, jo li pegué voltes al cap, si no està Castells, qui està? Ah, eixirem en 11, però qui fica Guti? És un problema important. Jo no, en Miquel Àngel, que quasi estic d'acord en tot, menys en el de Castell no estic d'acord. Jo Castell sí que me l'hauré quedat l'any passat, ja, per enguany. Sempre m'ha agradat, més que res perquè unes carències que té, diguem tècnicament, les suplís de sobre en l'angle que posa, punt d'honor, les ganes, ojalà tinguem 11 Castells a vegades en el camp. Serà un problema que no estigui. Jo ahir pensava que jo l'hagueré tret perquè tenia una targeta i dic, ostres, si li trobo en la segona ja... Bueno, pues para el mateix que Delgado, no? Sí, que... sí. Però bueno, si seran ara l'equip, com el que estem comentant, ha canviat la dinàmica, jo crec que bueno, ja també estarà... O sigui, bueno, recuperem, estarà Delgado... Bueno, el problema és que Gálvez a soles estarà en el mig del camp defensivament. Sí. És que Gálvez també jo penso que des de la lesió no el veig igual, no sé, que aquí ja no nos ajudarà en això, però jo veig a Gálvez que des que se lesionó, ese Gálvez de primera temporada que arrasava, que demostrava que hacía en el campo mandava, no lo veo igual. Físicament no lo veo igual a Gálvez ahora. Sí que es verdad que antes no jugaba con Mar, jugaba solo ancla en el centro del campo y ahora al estar Mar, a él le toca más ser el jugador todoterreno. Llegar arriba, llegar atrás. Antes tenia que estar más clavado. Más posicional. Más pivo. Más posicional. Escolteu, ens quedem un poc de temps. Què voleu añadir-me del tema esportiu ràpidament? Vital en les pròximes jornades. Rubén. Guanyar la setmana que ve va a confirmar els 3 punts d'esta. Ja està, no... I entonces ja te dona ese plus que necessites. No res més. És guanyar, com dia Cubi en la roda de premsa, y había que guanyar sí o sí, como siguiera, pues esta semana 3 cuartos de lo mismo y más contra el equipo que te toca. O sea, son sumar 3 puntos, dices a arrere y encadenes 2 victorias consecutivas y tornes a casa, o sea que... Pombi. Jo crec que també és importantíssim el partit, perquè en aquest moment estem... Dissabte a les 5 de la tarda. Dissabte. Sí, no sé com estarà de la gent, perquè potser diumenge tal, dissabte, depèn de... Jo crec que pot anar més gent, allà el resultat és de 3-0, jo crec que la gent s'animarà també una mica. I és un viatge xulo, que per aquella zona ja és molt bonic. El que passa és que n'hi ha molts quilòmetres, jo pensava que estàvem més prop i està... Sí, a 70-80 quilòmetres de Saragossa està. Te pots arribar una mica als Monegros, anar a un monestre de piedra pel matí, jo què més sé, tens plans, no? Escolta, anar a fer bolets pel matí. T'agarres divendres festa i dilluns és perfecte. Home, ja capità en general. Sí. Home, és importantíssim guanyar perquè en aquest moment és la lliga nostra. Desgraciadament és la lliga nostra i l'Egea està ahí, entonces si le guanyes 3 punts, possiblement també el gol a veràs, esperem que de cara al final de temporada no estiguem ahí, però sobretot per la moral dels jugadors i després que ve el Sabadell és importantíssim i se triomfo de cara al diumenge si en contra el Sabadell. Lo de la moral ho has dit per la Collano o t'ha sigut aixina natural? Nosaltres ho superem al Collano ja, la moral que tenim. Ahir va estar molt bé el titular de Juan Fran de la Osa. Miguel Ángel,
ve la lliga ara nostra, la dels nostres equips, la dels nostres rivals, a partir d'ara Sabadell, Egea, Conquense, una mica més avant... Sí, sí, és que equips, no? A més el calendari ens ho ha posat ara a ous, perquè és això, guanyant-li a l'Egea, jo crec que el que passa és que l'empat tampoc seria roïn, però la victòria és que ens donaria, als xicuelos ens donaria ja ese plus de confiança per al dia del Sabadell, així en casa, perquè a veure si s'hissen cosetes, claro, si s'atrevissen a fer coses. A veure si veiem aquestes coses, no? El que sí que en veiem, quan hi ha que marcar el Castelló, en Twitter, és la celebració dels gols. Així ho celebra en Twitter, anem a veure el vídeo de Twitter de Kylian. Així ho celebra. Kylian, a veure, anem a veure, la imatge és 2+1 o 1+2. No, és un 21. Kylian, a veure, és un 21. A veure, explícalo tu. El 21 és per mi nòvia. Es por tu novia. Y lo del comandante, la celebración de este año. Pero lo del 21 es por tu novia. Sí. ¿Pero porque nació el día 21? Porque empezamos. ¿Porque empezasteis un 21? Sí. Si tenía una cara de enamorado. El día 14 de febrero. Yo no sé, a esta chica que tenemos aquí, ¿qué le vas a hacer? ¿Hat-trick lo menos? ¿No? Regalarle un hat-trick, no sé. Estáis... Es muy bonito. Sí. Qué bonito es el amor, sí, señor. Y más cuando ganas. Sí, señor. Bonico, también va a deixar el vestuari el Alcoyà. Tot un exemple d'educació. Aixina, Bennett, i ho destacava al Twitter del Club Esportiu Castelló. Detallazo del club, senyor, deixant el vestuari, Rubén, Kylian, sí. Com s'ha de fer, no? Vestuari, o tu també que has deixat molts vestuaris, Miguel Ángel Pox. Yo conociendo al Utillero del Alcoyano, de mi paso por el año pasado, no me extraña, porque Juanma, el Utillero, es una pedazo de persona y es el primer profesional. Si no has de que dejar los vestuarios, ¿no? Te dicen net y arreglat y aseat, pues que mínim que fer-ho igual, no deixar-ho igual. Yo sabeu que m'agrada, bueno, si no sabeu, jo ho dic, m'agrada molt la muntanya, sempre dic que la muntanya que deixar-la millor de lo que te la trobes, si te pots emportar algo de fem o de basura a casa i de pas ho tires, sí. Millor, i és el millor exemple, no?, d'esportivitat i també és esport, no? Però no se sol fer, no sí. Se sol fer. La veritat és que sí. Ràpidament, estic així, en esta. Ens queda una setmaneta, més d'una setmana, contra el dia 28, últim dia, va apuntar-se a la cursa en el Vinegre. Orgull al Vinegre, i se 2 de desembre hasta el 28 teniu temps per apuntar-vos. Recordeu que els grups de 11 inscrits en el 5 km i el 10 km vos emportareu una paletilla al Vinegre, una paletilla de porc, que això quita el sentido, que diuen els nostres amics andalusos, que tenim mig planter, 8 jugadors andalusos en el Club Esportiu Castelló, pues eso quita el sentido i sa paletilla al Vinegre. Tu la correràs o depèn del partit, no? Depèn del partit. Sí, m'agradaria, però sempre cau que toca partit. Juanvi, tu la faràs o què? El Ginoll està regular. Ah, però per 5 km tens una hora, sí, eh? Sí, sí, no, ja ho sé, és possible que sí. I la de 10 tens una hora i mitja. Això sí, el que passa és que ha fet moltes ja en esta vida de més quilòmetres i tal, i això al final porta problemes, eh? Però bueno, intentaré el de 5 km, ho intentaré. Pues fer-la així, fer el Pino, no? Sí, poquet a poquet. Si el Ginoll està malament. Miguel Ángel? Jo no puc, tinc una marató aquest dia. Aixa mateixa hora, no puc córrer. La veritat és que és molt complicat tindre marató. Kylian, tu l'haràs? No, el dia anterior, ¿tens cuándo? No, però jo li vaig dir al míster, me dejé sin convocar. Que yo no voy a correr. Yo por el jamón. Por la paletilla. Por la paletilla. Ahora no estás en ritmo, pero has marcado 2 goles en 2 partidos, la verdad que no está... Te voy a decir que por la paletilla yo la quiero. Y además Guti seguro que te deja fuera del 11. Sí, lo entenderá. Sí, yo creo que no vas a tener sitio en el 11 la próxima semana. Yo creo que desde Pokés que esté asegurado sí o sí. Hombre. I teniu, per cert, samarreta xula, estic en esta, xula, eh? 10K, 5K, tercer orgull al Vinegre, la veritat que està molt re bonica, és prou fosca, però és molt bonica, i per darrere, els patrocinadors també ja que ensenyar-los, Letrusco, també, bones pizzas dels nostres companys de Letrusco. Jo el divendres vaig demanar una pizza, vaig dir pam pam Letrusco i vaig tindre descompte. I 10%, sí senyor. Jo sé que també, com són amics i m'ha criat allí tota la vida, i inclús he treballat allí, també són molt amics, i també aquesta casa, Televisió de Castelló i el Periódico Mediterráneo, que també són col·laboradors i organitzadors en aquesta causa. Preguntes dels anteriors convidats, que ens quedem pràcticament sense temps. Pregunta de José Luis Lizarraga, que li anem a deixar, pregunta de José Luis Lizarraga, des d'ací un fort abraç al cap d'esports del cap d'esports de Mediterráneo, José Luis Lizarraga, perquè ahir mateix va a pedre a sa mare. Deixava aquesta pregunta José Luis Lizarraga, en este cas, per a Rubén Fonte.
¿Quién fue el director deportivo del último ascenso a segunda división A del Club Deportivo Castellón? Te truco. Vaig a donar pista, vaig a donar pista. L'últim... Sí, ho has fet. Miguel Ángel l'ha donat una pista. Vaig a donar una altra pista. Entrenador en tercera divisió d'un equip que juga com el Barça, els colors, em referisc, que va ser migcampista del València i que té un bolero. No? És un bolero, no? Un bolero. Un paso doble, és. Un paso doble. El mateix. Fernando Gómez. Ah, Fernando Gómez. Fernando Gómez Colomer. Fernando Gómez Colomer. Fernando Gómez Colomer, sí senyor. Pregunta que vos dice, le vaig a deixar a Kilian, jo sé que estàs molt difícil, estàs molt difícil. No la vas a saber ni en broma, però la deixa Ángel de Albert. Has de quedar bé. A veure què tal. Ser el màxim golejador de la temporada de l'ascens de segona B a segona A. Tú eras un crío. Tú estabas en Orihuela. Tú seguramente serías... No eras ni cadete, eras alevín. No. Rebote. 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 Estos son difíciles, la verdad que la semana pasada les van a ser muy, muy complicadas. Se va a ser el año de... El gol de Manu Busto. Uno va a venir del Terrassa y el otro era Barber. Marcos i Xavi Molist. Marcos Estruch amb 6 gols tota la temporada i Xavi Molist que també va fer 6 gols però en mitja temporada, perquè venia del Terrassa en el mercat d'hivern, va ser un gran reforç Xavi Molist que va marcar record allà en Las Palmas, contra la Universitat de Las Palmas. Ràpidament, després van estar Rodri, va fer molts gols, que portava 5. És que aquesta temporada va estar molt actualitzat, va estar molt repartida. És un golejador, sí, sí. Esta és de nota, o de tindre molt mala llet, d'Alejandro Moy. ¿Qué jugadores que coincidieron con Ángel de Albert en su época anterior en el Club Deportivo Castellón siguen activos? Jugadores que coincidieron con Ángel de Albert en el Club Deportivo Castellón que siguen en activo. La verdad es que es muy difícil. De entrar me ve a mí Manolo Arana. Manolo Arana, que está... ¿En Gibraltar es posible? En la Europa de la Liga de Gibraltar. Sí. Se tengo que buscar un Perú y es complicado, ¿eh? Ya una tiene en Oriola. ¿Quién es? Antonio. No, Rafita. Rafita. Pepe Mora se lo dejó del año pasado. Pepe Mora se lo dejó. Ulloa en el Pachuca de México, sí señor. Están guañando, ¿eh? Un vechinense, un davanter vechinenc. Pau Frank, sí señor, que está en el San Fernando. En la Almassora hay un defensa central muy bueno. Roberto Jiménez, el central de la Almassora. Omar San Pedro, que está en el Langreo. En el Hércules hay un buen central. Pol Bueso, senyor. Pol Bueso Paradís. I qui més? Jordi no va jugar en ell? Qui? Jordi? No, Jordi no. Jordi va ser bueno. La temporada següent. Va ser la temporada següent. No va coincidir? No va coincidir. I me faltava un que este m'ha quedat al·lucinat. Ensue. Emilio Ensue. Tu també la conoces, Emilio Ensue. Que està en el Apoel de Xipre. I que ha jugat la prèvia de la Champions. Se preguntes de nota de cum laude. No, se pregunta. Ara que n'hi ha xiquets i passem de les 10 de la nit, és de tindre molt mala llet, Alejandro. Vosaltres no tingueu tanta mala llet per als pròxims convidats. I ràpidament, veiem les imatges ràpidament del que va ser el passat diumenge d'aquest dia en Albinegro. Veiem l'entrada de Juan Bautista Planelles, de Luis Alonso Ponce Lacela, Manolo Clarés, de Luitxe, de Toni Manchado, de Pedro Alcañí, d'Àngel d'Albert, de David Cubillas, Sergi Escobar, que també va estar en aquest dia en Albinegre ahir per el matí, Miguel Ángel. Una bona iniciativa de la Federació de Penyes. Totalment. Sempre, una de les coses que té el Castelló i el que no pot perdre mai en la vida és la seva història. I mentre n'hi hagi gent que estigui disposta a fer-la, a explicar-la, a contar-la i a reviure-la, doncs són actes que són molt bonicos. Sí senyor, n'hi ha que recolzar-los, n'hi ha que apoyar-los, sí senyor. Miguel Ángel, resultat per al proper partit? 3-4. Dos de Kilian. Entonces sí. Gràcies i bona nit, Miguel Ángel. Ja sí. Rubén, resultat? Un 0-1 me conforme. Un 0-1 te conformes. I més el camp com és. Com és, sí senyor, que no és fàcil, un camp complicat, sí senyor. Gràcies, Rubén. Jo volia dir 0-1, però me l'agarra... Bueno, se pot repetir, no passa res, eh? 1-2. 1-2. 1-2.
S'enfadarà, eh? Campos se va enfadar en Batros, eh? No, però segur que ho firme també ell. No ho firmarà, guadós. Juan, i moltíssimes gràcies. Jo per això he dit el 0-1. El 0-1, ja? Aixina que desvèn. Kilian. No, mientras que consigamos los tres puntos, el resultado que sea. Como si quieres es 0-1 y en el culo, en el 90. Gol de Kilian con el culo. Si marcas con el culo, vienes aquí todos los programas. Paletilla. Eso está hecho. Y paletilla. Eso está hecho. No, solo con marcar ya vengo. Que sea como sea. Bueno, pues tendrem que tindre a Kilian perquè està, com diuen els moderns, on fire. Com sempre, a tots vostès, moltíssimes gràcies per ser fidels a aquesta casa, a Televisió de Castelló, a aquest programa que ho fem per el Club Esportiu Castelló. I com sempre, i aquesta nit més que mai, salut, bona nit i pam pam orellut.